Litoturia patrocina l'oratge. Quan arriba el cap de setmana sempre estem pendents de l'oratge i en esta ocasió de l'oratge que farà les immediates hores per tal de fer front a aquest incendi forestal que des d'ahir a migdia, primera hora de vesprada, crema la zona de l'Alt Millars, porta 2.000 hectàrees. I la veritat és que les condicions meteorològiques no són les més favorables, les més adients per fer front a les flames, per fer front al foc. Des d'ahir, a la mitjanit, es deixa sentir el vent de ponent i a les últimes hores està bufant amb una miqueta més de força. No serà un vent de ponent molt fort, però sí continuat. Hi ha ratxes que localment podran superar els 30, fins i tot els 40 km per hora. S'ha deixat sentir en les temperatures mínimes, hem tingut el pas d'alguns núvols, desafortunadament, malauradament, aquests núvols no deixaran precipitacions i faria molta falta la pluja no només per apagar les flames de l'incendi, sinó per evitar altres incendis. Avui recordem que estem en situació extrema d'incendis forestals a la major part de la comunitat valenciana, per tant, davant de qualsevol indici, de qualsevol emergència, telefonar al 112. Veiem a les imatges del satèl·lit com tenim la cueta d'un front que afectarà la zona de Galícia, del Cantàbric, així que deixarà algunes precipitacions també de caràcter dèbil, també insuficients per a la falta que fa que ploga. I així a la comunitat valenciana veiem aquests núvols alts que s'aproximen des de l'interior, això sí, acompanyant els vents de component oest que ja s'han encarregat, junt als núvols, de deixar les temperatures mínimes altíssimes a la major part de la comunitat valenciana. Hi ha hagut observatoris on les temperatures han baixat dels 15 o dels 16 graus. La temperatura més alta, aquests 16 graus de l'Olleria, 15 graus hem tingut a Xàtiva o també a Xàbia. I és que la major part d'observatoris les temperatures han quedat per damunt dels 10 graus durant la nit i matinada. Només algunes zones més interiors i del nord de València, les temperatures han baixat de 5 graus a Ademús o també a la zona de més al nord de Castelló. 3-4 graus hem tingut a Sorita i a Forcall. La resta de zones de l'interior de València o interior d'Alacant, temperatures al voltant d'aixòs 8 graus d'Utiel o és 7 de Villena i és 6 del Pinós. Fem un recorregut per la comunitat valenciana per comprovar com avui el dia es despertava, s'alçava amb presència de núvols alts, imatges de Xàbia, on la mínima ha sigut molt alta, de 15 graus, i aquests núvols que junt a l'eixida del sol deixaven esta albada tan espectacular. La de Palomares des de Cullera, amb 14 graus de temperatura, també es grava aquestes imatges, amb la mar molt tranquil·la, fruit del vent de ponent, que sempre deixa pràcticament com una bassa d'oli a vora mar, i també amb presència de núvols alts. Ara ens desplacem més cap a l'interior, a Cocentaina, on la mínima ha sigut de 12 graus, i també hem vist alguns altocúmuls al cel en començar la jornada. Alcoi, temperatura també altíssima, ha quedat en 14 graus, i tenim núvols alts, vents de l'oest i del sud-oest i temperatures que avui també quedaran prou més altes que les d'ahir. I per últim, imatges de l'Olleria, ha sigut el municipi, l'Observatori de la Comunitat Valenciana, que ha deixat les temperatures, que ha marcat les temperatures més altes esta passada nit i matinada. 16 graus ha sigut la temperatura mínima. I per últim veiem imatges d'ametllers en flor, que és una constant arreu la Comunitat Valenciana. A Bétera la temperatura mínima ha sigut de 13 graus i el vent de ponent anava guanyant força al llarg del matí. Un vent de ponent que ha començat a bufar fluix, però a partir de mig matí ja ha donat alguna ratxa més moderada, especialment a les zones més centrals de València. Han pujat les temperatures mínimes i també ho faran. I de forma notable les temperatures màximes. Tindrem màximes que en punts de litoral o prelitoral de València, les rodalies del Golf de València, tocaran els 28, 29, fins i tot els 30 graus. Situació meteorològica d'ascensos i descensos bàsicament de les temperatures, perquè demà dissabte comencem el cap de setmana, de nou, amb temperatures una miqueta més baixes, més normal, podríem dir, o menys altes que les d'avui. L'anticicló abraçarà tota la península ibèrica, però ja no tindrem aquest flux de vents de ponent que avui dispararà les temperatures. Continuen les perturbacions, les borrasques circulant al nord d'Europa, i així, sol, calma i pot ser massa estabilitat. I perquè facin una idea, tant demà dissabte com diumenge tenim damunt de nosaltres l'isoterma dels 10 graus. Demà dissabte veiem com afecta tot el sud i fins i tot l'est de la península, però demà els vents bufaran d'origen marítim, de xaloc, i això determinarà
un descens de les temperatures. Diumenge veiem més o menys la taca fosca al mateix lloc que dissabte, però diumenge torna a bufar el vent de mestral nord, de ponent al sud, i això farà que pugen les temperatures, especialment al centre-sud de la Comunitat Valenciana i en punts de la costa. Podien baixar a les zones del nord, interior de Castelló i València, i el vent de mestral diumenge serà més fresquet. Demà, un dia que començaran temperatures tan altes com les d'avui, potser no tan altes, perquè el vent de ponent només es deixarà sentir a les zones més interiors. Ja a partir de mig matí, sobretot a partir de migdia, el vent predominarà, manarà de baix, de xaloc, deixant l'ambient més fresquet. Temperatures 7, 8, 9, 10 graus més baixes que les d'avui, sobretot en punts de la costa. I de cara a diumenge torna el vent de ponent al centre i al sud, de mestral al nord baixaran les temperatures, però pujaran de nou al centre i al sud i en les zones, en els observatoris més propers a la costa. I per començar la setmana, dilluns, torna a baixar les temperatures, en tallar-se de nou el vent de ponent, en bufar de nou d'origen marítim, i sembla que almenys la primera part de la setmana que ve les temperatures no seran tan altes. Això sí, continuarem trobant a faltar la pluja perquè l'oratge continuarà sent estable a tota la Comunitat Valenciana.